Ens trobem al sector nord de la ciutat grega d'Empòrion. Aquest sector de la ciutat, igual que totes les altres restes, varen ser fundades molt a finals del segle VI abans de Crist, i el que veieu aquí darrere correspondria al barri portuari d'aquesta ciutat. Els treballs arqueològics que estem realitzant en aquest moment s'insereixen dins un projecte de recerca que es titula l'estudi de les antigues àrees portuàries d'Empúries. Un dels objectius d'aquest projecte de recerca és justament el coneixement del port d'època grega. Una de les descobertes més significatives d'aquest projecte ha estat la recuperació de l'antiga paleotopografia damunt de la qual s'assentava la ciutat grega d'Empòrion. Tot aquest espai que veieu aquí al darrere seria l'espai ocupat per la ciutat, i ara nosaltres es trobaríem just a la zona on arribava el mar. Tot aquest paisatge i aquesta topografia va quedar profundament alterat als segles V i VI després de Crist, quan tot l'antic espai del port natural va quedar reblert per sorres. Doncs en aquest sector estem excavant les restes de l'ocupació més antiga d'aquest sector de la ciutat grega. Concretament, estem excavant les restes d'una casa ja del segle VI abans de Crist, amb una llar, una estructura de combustió que tenim aquí, un petit fornet, i correspon doncs a aquesta primera fase d'ocupació d'aquest sector de la Neàpolis. Doncs a partir dels materials que recuperem en els estrats que estem excavant, sabem en quin moment històric i quin moment cronològic estem treballant, les restes de quin moment són. I concretament aquí tenim alguns fragments de ceràmica àtica de figures negres que ens indiquen que estem ja entrant en nivells del segle VI abans de Crist, és a dir, de l'etapa més antiga d'ocupació de la ciutat grega. Bé, una de les bases i principis de l'excavació nostra, malgrat que excavem amb extensió, és la seqüència estratigràfica que anem documentant. Aquí, aprofitant que tenim un sondeig d'època moderna, que ens va tallar tota la seqüència estratigràfica, podem veure les diverses capes, i això ens permetrà separar en cada moment, per cronologies, els diversos nivells d'hàbitat de les cases que es van anar succeint en aquest sector, i a la vegada poder separar els materials que procedeixen de cada un d'aquests nivells perquè tinguin la seva procedència i saber quina cronologia ens estem movent en cada moment. En aquest sector, el tercer sector de l'excavació, que és una de les ínsules tocant l'espai del port, que estem excavant, és la que està més propera al passeig marítim i a les dunes del port. Doncs tenim bàsicament un sector d'hàbitat de cases gregues i romanes, en el qual un sector que ja tenim excavat és una casa, una gran casa romana del segle II i I abans de Crist, que aprofitava aquest espai per crear unes terrasses amb vistes al port, amb uns mosaics de celebració en aquest sector, i en aquesta terrassa més alta hi ha un espai de casa, en diversos àmbits, de casa grega, que recuperem a partir ja de nivells del segle IV i V fins a nivells fundacionals. Per tant, aquí tenim una seqüència completa de tot aquest sector nord de la ciutat grega, la més propera al port, que et permetrà documentar des del moment fundacional fins als nivells grecs d'ús habitual com a cases gregues de la gent que vivia aquí. El projecte de recerca s'acaba aquest any 2021, però l'objectiu i el propòsit del Museu d'Arqueologia de Catalunya Empúries és la renovació d'aquest projecte per 4 anys més, per acabar de completar i finalitzar tots els treballs i recerques que tenim en curs. Aquest projecte de recerca compta amb el finançament, òbviament, del Museu d'Arqueologia de Catalunya, que seria l'entitat que promou aquest projecte de recerca, però també es nodreix dels fons derivats dels projectes quadrineals de recerca arqueològica que impulsa la Generalitat de Catalunya. A banda d'aquestes dues institucions, comptem també amb el suport econòmic de l'Institut Arqueològic Alemany de Madrid i d'altres projectes, en aquest cas, vinculats al Ministeri de Cultura de l'Estat espanyol. Així mateix, finalment, també m'agradaria assenyalar la contribució d'algunes fundacions privades, com la Fundació Palar, que col·labora amb algunes de les analítiques derivades d'aquest projecte.